El que fem, una de les persones llegeix un diari. Això s'acostumava a fer bastant, que ho llegia en veu alta i el que volia escoltar-hi, el que no continuava jugant a cartes, i va dir la possibilitat de crear una societat. A partir de la meitat del segle XIX, les idees cooperativistes arriben a Catalunya portades de la tradició britànica a partir de les idees del socialisme que se'n deia utòpic. Es formaran colònies industrials, com per exemple el Borgonyà. Pràcticament a tots aquests pobles hi havia cooperatives. Formen forns cooperatius de producció de l'aliment, del pa, i també hi haurà carnisseria. Com a mínim el 50% de la població de Manlleu estava d'alguna manera o altra vinculada amb la cooperativa. Hi havia dones, però no sortien a les fotos perquè les dones estaven a casa. Elles portaven 3 jornades laborals, la de la llar, la de la família i, en tot cas, el que els hi tocava fer en la cooperativa. En un període molt curt, munten una fàbrica, rebem ja de 80 talers i 100 i alguna treballadors. La idea del cooperativisme en aquell moment és molt progressista, tant és així que podem dir que és la primera fàbrica d'Espanya que s'il·lumina amb electricitat. Hi ha cooperatives que, a més, tenen una escola i, a més, tenen una societat de socors mutu. Havien d'anar a comprar a les cooperatives per fer comunitat, perquè entenien que la cooperativa era una extensió de la família. Van començar a veure que es necessitava una xarxa de suport mutu entre les dones. Fins als anys 50 i 60 del segle passat, la cultura passava per aquí. La cultura passava per les societats. Havien pogut adquirir edificis o fins i tot construir-los. El franquisme les expropia i els converteix en les seus de les principals institucions del franquisme a nivell local. La seu de la Falange, del Sindicat Vertical, de l'Auxili Social. Totes les que es confisquen tenen relació amb l'anarquisme, amb el socialisme, amb el republicanisme, o són clarament socialment d'esquerres, no? Són de treballadors, de jornalers, etc. D'aquestes es confisquen totes. A partir dels anys 60 hi ha una part d'aquests que aconsegueixen anar-se recuperant i tornar-lo en mans dels socis.